Doncs saludem i retrobem la Iolanda Fresnillo, sociòloga. Bona nit. Bona nit. Iolanda, i el professor d'Economia i economista, Roger Medina. Què tal, com estem? Bona nit. Gràcies a tots dos. Anem al tema gairebé a fer aquest exercici de què pot passar els pròxims dies. Hem sentit avui la consellera de Salut, Alba Vergés, abans la sentíem, constatant que es faran passos enrere, ella deia sí o sí, en el pla de reobertura d'activitats, donat que els indicadors de rebrot es mantenen per sobre de l'1. Tot i aquest anunci, no hi ha hagut encara concrecions sobre quines mesures es prendran, ni tampoc en quin moment s'acabaran de prendre. No sé com valoreu vosaltres, no sé, el que podria ser, per exemple, tornar a tancar comerços, restauració, cultura o activitats esportives en aquests dies que som en plena campanya de Nadal. I que és en la línia que ha fet la majoria de països europeus. Vull dir que jo crec que la ciutadania, veient el que està passant al nostre entorn, també una mica s'espera que si les dades estan anant com estan anant, les decisions també vagin en aquesta línia. El que sí és que s'agrairia una mica més com de previsió, perquè, clar, els comerços, els restauradors han fet acopi de subministres per la campanya de Nadal, les cases rurals s'han preparat per acollir les famílies que volen celebrar-ho juntes, és a dir, hi ha tota una sèrie de sectors econòmics que estaven esperant amb candeletes aquestes properes setmanes per recuperar una mica part de les pèrdues d'aquest any i, clar, un canvi de plans a última hora és encara més dur per aquests sectors. Un dels factors que sempre hem reclamat és el de la transparència, en la mesura del possible intentar aplicar les mesures en base a uns indicadors objectius. I ara ens trobem amb que tornem a estar per sobre dels 3 principals indicadors de la R, que de fet el doctor Gimón ha dit que amb els nous testos que s'estan fent podria ser que la R fins i tot fos superior. Les UCIs estan amb unes 350 persones i per tant no hi ha molt marge si l'epidèmia es torna a descontrolar i els casos tornen a estar creixents. I aleshores estic molt d'acord amb això que hi ha molts comerços que s'estan aprovisionant per la campanya de Nadal i si ja estan fent unes despeses i unes inversions concretes i ara s'ordena el tancament, doncs tornem una vegada amb el tema de la discrecionalitat en aplicar les mesures i en el moment en què se superen uns indicadors s'hauria de produir de manera automàtica. Com s'hauria de compensar als empresaris? D'on haurien de sortir aquests diners? Perquè... Jo crec que tornem a estar una mica en la tessitura de sempre, tornarem a parlar de la manera més eficient d'assignar les ajudes, allò el primer que arriba, el primer que s'ho emporta, però estem veient, per exemple, als Estats Units, el Congrés també s'ha posat d'acord per tornar a aprovar unes ajudes perquè els casos també estan molt descontrolats, a Alemanya, etc. I és una vegada més el debat dels fons per tal de poder garantir... Però els fons han de servir per canviar el sistema econòmic, el model econòmic, o han de servir per parar el cop? Jo crec que han de servir per les dues coses, és a dir, han de servir per parar el cop no només als empresaris, també als treballadors i les treballadores, i per tant la continuïtat dels ERTOs i la facilitat que aquests treballadors i treballadores estiguin coberts si hi ha un nou tancament, però també ha de servir perquè hi hagi un cert canvi, per tant poden ser fons que estiguin condicionats, diguem, i condicionats a qüestions com no repartiment de dividends. Ara aquests dies que estem veient algunes empreses que estan dient l'any que ve igual ja comencem a repartir dividends. Doncs potser no has de rebre les ajudes de la Unió Europea i de l'Estat. Per tant, siguem tots i totes una mica responsables amb la situació, també el sector empresarial. Escolta, esmentava abans la Iolanda a Alemanya, Països Baixos, també altres països, França, Itàlia. En tot cas, per d'Alemanya i dels Països Baixos han decretat un tancament total, també Àustria, exceptuant els serveis essencials. Els països anomenats frugals poden assumir més compensacions als negocis perquè van estalviar en temps de bonança o també fins i tot perquè la seva estructura econòmica és diferent, no sé si el seu sector de serveis
és tan potent com el nostre? Sí, jo crec que és en part per les dues coses. Si recordem tot el debat al principi de la pandèmia amb els eurobons, que s'emetés el deute europeu, els països que principalment s'hi oposaven, que eren els frugals, que en especial eren encapçalats pel ministre de Finances dels Països Baixos, si ens fixem en l'evolució que han tingut del deute públic i dels dèficits aquests països en relació als que sí que volien fer els eurobons, veiem com aquests països han anat fent un procés progressiu de consolidació fiscal i per tant de tenir uns comptes públics sanejats, i ara tenen un marge per endeutar-se. Nosaltres partíem amb un marge que ja era el 100% del deute públic respecte al PIB, i aquest endeutament que hem fet, de més a més, sumat a la caiguda del PIB, ens ha portat a un deute públic del 120. I jo crec que no s'ha d'oblidar que són països que tenen una tradició estalviadora i, per tant, una tradició de finances consolidades, però a la vegada crec que també són els països que majoritàriament posaran els fons a disposició per la resta de països europeus. També són els països que exporten a Espanya i que per tant necessiten que països com Espanya o Itàlia els hi comprin, diguem que també haurien de tenir aquesta visió una mica més global i de solidaritat també, no només amb els països del sud d'Europa o de la perifèria europea, també amb països del sud, països en desenvolupament que estan tenint un impacte molt important d'aquesta pandèmia, i que en qualsevol cas el que ha d'estar per sobre de tot és el benestar, la supervivència de la gent i de les economies en general, i per tant, si pot haver-hi recursos, aquests recursos haurien d'estar a disposició per ajudar aquests sectors que són els que faran que la recuperació o que la sortida d'aquesta crisi sigui menys dramàtica, perquè si no hi ha aquests recursos ara, serà molt pitjor, perquè aquestes economies o la nostra societat no tancarà i l'impacte pot ser encara més gran. Escolta, però per què representa que l'estat espanyol no ha estalviat, o el govern espanyol havia d'estalviar, o la funció d'un govern és endeutar-se i el que vingui darrere, en tot cas, ja ho arreglarà? Si ens fixem en els períodes, des de principis de segle, en els anys en els que Espanya ha tingut superàvit fiscal, és a dir, no ha gastat més del que ingressava i per tant ha tingut una balança fiscal positiva, bàsicament van ser els anys de la bombolla immobiliària on hi havia uns ingressos fiscals extraordinaris, impostos de societats, IVAs i IRPFs, i per tant permetien tenir un marge. Després, bàsicament, el que hem vist és que l'estat espanyol sistemàticament ha patit dèficit públic i, el que és més greu, ha tingut un procediment obert de la Comissió Europea per tenir un dèficit per sobre del que fixa o del que recomana, i això pot acabar amb un procediment sancionador. I aleshores, des d'aquest punt de vista, crec que ha faltat una estratègia de consolidació fiscal. Sí que és veritat que la llei d'estabilitat pressupostària va tenir una incidència molt forta, sobretot en el deute dels municipis, perquè si ens fixem, des que es va aprovar el deute als municipis s'ha reduït per la despesa, però jo crec que en aquest sentit ha faltat una estratègia de consolidació fiscal a mig termini per part de les administracions. El que passa és que la consolidació fiscal pot anar per els ingressos o per les despeses. En la crisi del 2008-2010 ja hi va haver moltes retallades, l'estat espanyol ja sortia d'una posició d'una despesa en serveis públics inferior de mitjana a la mitjana europea, es va retallar sobretot i per tant exigir que l'estat espanyol, que es va endeutar en part també per assumir part del deute del sector privat, és a dir, per exemple, amb el rescat bancari en aquella època de la crisi, ajusti encara més fins ara a través de la despesa, és molt injust. És molt injust també, sobretot per les classes populars i per les persones més vulnerables. I per tant aquest ajust, aquesta consolidació fiscal es podria haver fet per la part dels ingressos, és a dir, haver fet reformes fiscals que haguessin permès una major recaptació, especialment d'aquells que més tenen, i especialment fent, per exemple, l'impost de societats molt més efectiu, és a dir, que les empreses, i especialment les grans empreses, paguin el que realment han de pagar. Escolta, avui hem conegut un informe que ha presentat Càritas que mostra l'impacte social de la pandèmia amb dades del mes de setembre. Revela que 7 de cada 10 llars ateses viuen en precarietat laboral, 1 de cada 5 no té cap ingrés i que un 63% d'aquestes es troba en situació de pobresa severa. L'entitat també informa de dades preocupants en relació a la renda garantida de ciutadania. Només el 5% de les llars ateses la cobra i el 61% no la coneix. Són informes que cada vegada que els rebem són com una bufetada. Cada vegada és més greu i la situació probablement, si la situació de tancament de l'economia va com sembla que anirà a pitjor, i per tant és imprescindible posar el coixí públic per atendre aquestes persones. A mi em preocupa especialment una de les dades que és, ells diuen, el 57% de les persones ateses per Càritas no treballa, que vol dir
que el 47% sí que treballa. És a dir, són persones que, tot i treballar, han d'acudir a Càritas per ajuda per pagar el lloguer, per ajuda alimentària, per altres tipus d'ajudes. Clar, això és molt greu, perquè el nivell de precarietat en la que treballa aquesta gent, i només un 17% treballa en el sector informal, és importantíssim. Per tant, quan abans apel·lava a la responsabilitat de tots i de totes, també la responsabilitat de les empreses de pagar salaris dignes per no tenir aquesta situació de pobresa fins i tot en la gent que treballa. Un dels temes amb la precarietat és que moltes vegades el que passa és que, malgrat treballar, hi ha pobresa sobretot per la parcialitat. És a dir, que hi ha molts treballadors que voldrien treballar més hores, però per temes, diguem-ne, de demanda laboral això no és així. I un dels altres factors que comentàvem abans amb la Iolanda és que l'ingrés mínim vital, que va ser una política que es va voler implementar per justament ajudar a aquest perfil de persones, només el 34%, segons la mostra que agafa Càritas, havien rebut informació i el 50% no sabien pràcticament ni que existia. I molta gent fins i tot tenia problemes per fer els tràmits. És a dir, que potser perquè per una qüestió d'edat no estaven familiaritzats amb la informàtica. És a dir, és un sistema que té tot un seguit de barreres burocràtiques per accedir-hi i, per tant, segurament s'hauria de repensar i fer-lo més àgil. S'agreugen certes formes de precarietat laboral. El 70% dels que treballen afirmen que no poden fer els aïllaments ni les quarantenes per la Covid sense patir conseqüències després econòmiques i laborals. És a dir que... Clar, aquí apel·lem moltes vegades a la responsabilitat individual a l'hora de fer els aïllaments, els confinaments, i hi ha molta gent que és que no té el luxe d'aquesta responsabilitat individual. Aquí la responsabilitat no és individual, és col·lectiva, i especialment de les empreses que els contracten, que haurien de permetre que això sigui així, però malauradament aquesta és la realitat de moltíssima gent. I encara aquesta apagada tecnològica, que dèiem que ens feia por, aquest informe de Càritas indica que el 43% de les llars ateses per Càritas, on viuen 5.800 infants o joves, no tenen connexió a internet. Per tant, aquesta desigualtat d'oportunitats que sempre diem... Ho comentava moltes vegades amb el teletreball. El teletreball normalment es pot implementar en perfils professionals que no solen estar a la part baixa de la distribució salarial i, per exemple, també en el moment en què es passa de l'escola presencial a l'escola telemàtica, si hi ha un perfil de persones que no hi poden accedir, no pots deixar desemparats aquests col·lectius. Hi havia una dada aquests dies en un informe que ha sortit que les persones que més han patit la Covid, més enllà del personal sanitari, són les treballadores de neteja i les treballadores d'assistència domiciliària a gent gran. És a dir, i dic treballadores perquè són fonamentalment dones, fonamentalment migrants i amb aquestes situacions de precarietat. Són aquestes persones que no poden permetre's el luxe de confinar-se i, per tant, han sigut les que més han patit l'impacte de la malaltia, de la pandèmia. Avui també, per cert, s'ha reunit la taula de diàleg sobre el salari mínim interprofessional. Després de la trobada s'ha fet evident la diferència de papers entre els dos partits de govern, mentre que els representants de Podem consideren que el salari mínim ha d'incrementar-se durant el 2021. Els ministeris d'Economia, Hisenda i Seguretat Social del PSOE es mostren partidaris de la congelació en línia a la patronal espanyola. Segons el secretari d'Estat d'Ocupació, Joaquim Pérez Rey, no es descarta que aquest augment, si s'acaba produint, estigui en sintonia amb la revalorització de les pensions i dels sous públics del 0,9% al 2021. El salari mínim interprofessional que hauria de tirar amunt i que no hi tira, no? I que no hi tira i que a més segueix per sota, diguem, dels nostres països del nostre entorn, com França, com Itàlia, com Bèlgica, com Alemanya, com el Regne Unit, com el Luxemburg. És que té molt a veure amb la conversa que teníem i amb l'informe de Càritas, no? Si no puges el salari mínim interprofessional, si no tens aquest mínim, diguem, per fer front a les despeses d'una cistella mínima, doncs és que és impossible sobreviure, no? Oposar-se a aquesta pujada és no tenir ni idea del que significa viure amb 1.000 euros al mes. I és molt cínic dir no es pot pujar aquest 0,9% un salari mínim interprofessional si cobres 100.000 euros al mes.
perquè no has viscut mai l'experiència de viure a Barcelona amb 1.000 euros al mes. També es podrien explorar altres possibilitats, com per exemple el salari mínim de ciutat, com passa a ciutats com Londres o als Estats Units també hi ha aquest tipus de salaris mínims, diguem, més ajustats a la cistella, diguem, al cost d'on vius, no? Sí, jo crec que hem de ser prudents perquè si bé és veritat que el salari mínim interprofessional en termes absoluts als països de l'entorn és més alt, normalment es mesura en relació al salari medià o mitjà de l'economia. I l'any passat, i fa 2 anys, vam tenir una pujada del 22% del salari mínim i el salari mínim espanyol ja està aproximadament al 60-65% del que és el salari medià. Aleshores, generalment, medià, mitjà, bueno, la medià no la mitjana en termes estadístics, però el que vull dir és que, en general, normalment hi havia, fa uns anys, des del punt de vista de l'evidència empírica, hi havia molta gent que deia no, pujar el salari mínim causa atur i després n'hi havia que deien que no provocava res. I l'evidència en general demostra que pujades incrementals al salari mínim no tenen un impacte significatiu en l'ocupació, però jo el que demanaria als poders públics és que sempre que prenguin una decisió l'avaluïn. Per exemple, al Regne Unit hi ha una comissió independent que avalua l'impacte que pot tenir pujar el salari mínim específic i li fa una recomanació al govern i el govern sempre, o en la majoria dels casos, la compleix. I una altra cosa que em preocupa especialment, amb això que parlava del salari de ciutat, és que als Països Baixos o al Regne Unit el salari mínim aplica a partir d'unes edats concretes, és a dir, més de 25 anys. Per què? Perquè les edats inicials del mercat laboral, un salari mínim molt alt, sí que pot tenir un impacte en el que és la integració en el mercat laboral. Aleshores, jo crec que l'evidència empírica és el que ha de guiar la política pública i molt especialment una cosa molt interessant dels països nòrdics és que no tenen un salari mínim com el coneixem aquí, és a dir, homogeni per tot l'Estat, sinó el que tenen són convenis sectorials, perquè tenen taxes de sindicació fortes i, per tant, es produeixen... Qui és Piketty, que planteja un ajut pels joves, però del sou del que seria el que puguis guanyar durant tot un any per tots els joves. És una mesura teòrica, no?, per comentar el debat. O per tota la societat. És a dir, si tinguéssim una renda mínima universal per tothom, no caldria tant debat sobre el salari mínim interprofessional, perquè el salari seria allò que complementaria aquesta renda mínima. Per tant, tot depèn d'on parteixis. El salari mínim també és una política des del punt de vista del govern, com que no suposa una despesa pública pel govern perquè fas un reial decret i fixes el salari, és una manera d'externalitzar una mica la política fiscal. Sí, exacte. Escolta, acabarem parlant del rebut de la llum perquè ahir es va aprovar la creació del Fons Nacional per la Sostenibilitat del Sistema Elèctric amb l'objectiu de rebaixar d'un 13% la factura de la llum en un termini de 5 anys. No us penseu que sigui per ara. Això després de treure del rebut domèstic el cost de les primes a les energies renovables. Aquest fons, que estarà finançat pels comercialitzadors de tots els sectors energètics, assumirà els 7.000 milions d'euros anuals que estan associats al règim retributiu de les renovables, cogeneració i residus. El sistema elèctric en general és molt complicat d'entendre, però bàsicament el punt més important d'aquest fons que s'ha creat és que una part de la factura de la llum que paguem els consumidors és el que s'anomena la prima a les renovables. I això què vol dir? Això vol dir que durant uns anys, principalment durant governs socialistes, es va voler incentivar la transició ecològica i per tant es van donar un seguit d'incentius i subvencions a les energies renovables. I aleshores això va produir que es produïssin moltes inversions en aquest sector i posteriorment es van anar replantejant això. I això què va passar? Va passar que molts inversors demandaven a Espanya als tribunals internacionals perquè no paraven de canviar l'estabilitat regulatòria, el marc legal. I aleshores això és una manera d'intentar compensar els efectes que va tenir aquesta política sobre la factura als consumidors, però hem de veure si això s'acaba traduint després en què l'oligopoli energètic acabi incrementant part del preu que ara es vol rebaixar, se l'acabi apropiant per l'altra banda de més marges. Espanya té un dels 5 preus més cars de la llum de la Unió Europea, segons les dades d'Eurostat, i per tant és un sector on hi ha poca competència. S'han anat introduint progressivament, però hi ha tot un seguit de factors que no faciliten el desenvolupament. Iolanda. Esperem que sigui una mesura que realment tingui l'impacte que promet, que és que la factura de la llum es baixi sobretot per les famílies més vulnerables, aquestes que tenen pobresa energètica especialment, que s'acompanyi amb realment fer complir la llei en no apagar-li la llum a ningú que tingui aquesta necessitat i tingui dificultats. Ara mateix l'Associació de Pobresa Energètica de Catalunya, la Plataforma, de Pobresa Energètica de Catalunya està intentant fins i tot portar als tribunals a Endesa per l'incompliment
racionament i per tallar-li la llum a gent en situació de vulnerabilitat. Per tant, és important que vagi acompanyat de tot això i que en qualsevol cas, a llarg termini, l'important és acabar, com deia el Roger, amb aquesta situació d'oligopoli i això també està en mans dels consumidors i les consumidores, apostant per iniciatives alternatives a aquest oligopoli, cooperatives, comunitats energètiques, etc. Doncs moltes gràcies a tots dos. Gràcies, Yolanda Fresnillo, gràcies, Roger Medina. Tinguem un bon Nadal. Fins la propera.